El passat dissabte, a 1:15 del migdia, es va celebrar un any més el llançament de rajoles al Parc de Torres Villar. És un dels actes tradicionals que forma part de la competició que duen a terme Blaus i Blancs durant la Festa Major. Es necessita molt poc per a realitzar aquesta prova, tan sols una rajola i participants amb ganes i força per a llançar-la. Bueno, ja portem aquí uns quants anys vinguent aquí al llançament de rajols. Som del món de l'handbol, de manera que és un llançament que ens agrada i... Per què no provar coses noves? No és una cosa que acostumo a llançar. Pesa alguna més que una pilota, així que no sé. Ho he llançat i aviam què passa. Bé, molta calor, això per descomptat, i molt bé, les colles, fantàstic, la gent molt participativa, molta gent, molta afluència a tots els actes, llàstima del dia de la pluja, però en general podem dir que tenim una festa major correcta i que endavant i que per molts anys més. La rajola pesa al voltant d'un quilo i mig i la prova consisteix en llançar-la el més lluny possible. Posteriorment, es sumen les puntuacions obtingudes dels homes i les dones de cada colla i la que sumi més distància és la guanyadora. Bueno, vaig venir fa almenys 5 anys. Vaig llançar una vegada, ja no he llançat més. Sí, venim sempre perquè el meu home i el meu fill sempre s'apunten i he vingut per ells, no he vingut. Dinem aquí i passem el dia aquí també. En aquesta edició de la Festa Major 2019 s'ha imposat la colla dels Blancs, amb una distància total de 132,60 metres, superant a la dels Blaus, que n'ha sumat 115,70.